Always true. We ask the question. What is needed in the world? Is that going to be? Catalonia, a prosperous region in the northeast of Spain. A nation formed by 17 territories and two cities, partially autonomous, and governed by the Statute of Autonomy. That's part of the Spanish Constitution, which establishes the limits of self-rule for each region. But Catalonian history dates back to the days before Spain was even a nation. In 1469, when King Ferdinand II of Aragon and Isabel I of Castile married, Catalonia, a principality within Aragon, kept its independence, its own institutions, parliament, and laws. After the death of Ferdinand and Isabella, territorial conflicts ended the separate governments, with Catalonia becoming part of what we now know as Spain. The Catalonian national identity has survived throughout the centuries, including persecution during the military government of Francisco Franco from 1938 to 1973. At that time, speaking Catalan or any other language that wasn't Spanish was considered a crime. After Franco, Catalonia recovered its cultural autonomy and partial political control. Catalan was once again freely spoken, and the Catalonian flag, one of the oldest in Europe, could once again wave next to the Spanish one. And in recent years, independence sentiments have risen among Catalans. In fact, the president of the regional government, Carles Puigdemont, is calling for a referendum on the issue, despite opposition from Prime Minister Mariano Rajoy, who calls this effort unconstitutional. So we'll ask him what he hopes to achieve through this referendum and what it means for the future of Catalonia. Carles Puigdemont, president of Catalonia, talks to Al Jazeera. President Puigdemont, thank you very much for talking to Al Jazeera. So you called for a referendum this year. Why? Perquè hi ha un conflicte entre Catalunya i Espanya que només pot ser resolt com les democràcies occidentals resolen els seus problemes, i és votant, escoltant la gent. I no només escoltant la gent, sinó aplicant allò que la gent vol. No tenim una altra manera de resoldre el conflicte que existeix, que és reconegut entre Catalunya i Espanya, que no sigui votant. I la millor manera de votar, per saber quanta gent vol ser un estat independent o no, és un referèndum. What is the nature of this conflict? És un conflicte polític. És, Catalunya i Espanya tenen una convivència excel·lent. Tenim una gran amistat, una gran complicitat lingüística, cultural, econòmica. No hi ha un conflicte social, és un conflicte polític entre un estat espanyol que no entén que Catalunya és una nació, que té dret a decidir i que ja s'ha cansat dels incompliments de l'Estat i de que per poder ser espanyol hagis de renunciar a ser català. What is the question or the questions that will be put forward to the voters to answer? Do you want to stay part of Spain or do you want to become an independent state? La pregunta no serà exactament aquesta que diu vostè, però evidentment que no tindrà cap confusió possible. Pot ser, per exemple, i no li estic dient la pregunta, però pot ser, vol que Catalunya sigui un estat independent? Sí o no, per exemple. Vol que Catalunya sigui una república independent? Sí o no. Vol que Catalunya continuï formant part d'Espanya? Sí o no. Depèn. Deixi'm dir-li també que estarà en funció de si arribem a un acord amb l'Estat o no per fer la consulta, per fer el referèndum. Perquè nosaltres volem arribar a un acord amb l'Estat espanyol. I li hem dit a l'Estat espanyol que si per arribar a un acord cal que ens posem d'acord amb la pregunta, estem disposats a posar-nos d'acord amb la pregunta. So you're saying there's still way of negotiating with the government in Madrid? Bé, no hem iniciat negociacions perquè Espanya no vol negociar. Because Madrid says that it is unconstitutional to call for this referendum, correct? Bé, a Madrid hi ha opinions de tots els gustos. Hi ha gent que opina que no cap a la Constitució, com vostè ha dit, i hi ha gent que opina que és perfectament constitucional preguntar. Hi ha una via legal per preguntar a Catalunya. És una voluntat política. El propi Tribunal Constitucional espanyol
ha dit que no era una qüestió de justícia, de lleis, que era una qüestió de voluntat política. But doesn't Article 155, doesn't it clearly say that you cannot do that? No, 155 diu que en el cas que es vegin obligats, l'estat espanyol pot retirar competències, pot intervenir. És a dir, l'estat espanyol podria tenir la temptació de, com que a Catalunya la majoria política fa coses que a l'estat espanyol no li agraden, anul·lar-nos la nostra autonomia o treure'ns competències. Això és el que diu l'article 155. What exactly is this autonomy about? Nosaltres, l'estat espanyol té, com sap, una Constitució en la que reconeix el dret a les autonomies, a poder gestionar un seguit de competències, algunes pròpies, d'altres traspassades. És potser un pèl complicat d'explicar-ho, però des de la mort del dictador Franco es va reconèixer que hi havia la necessitat de donar autonomia. Aquesta autonomia, amb el pas del temps, ha anat erosionant-se. Els governs han anat recentralitzant autonomies, competències. L'estat espanyol sempre s'ha reservat la idea de recuperar competències per si, en fi, les autonomies no fan exactament allò que l'estat central vol. So, what's the solution in that way? Bé, nosaltres encara no hem perdut l'esperança que a l'últim moment hi hagi el que els catalans en diem seny a la política espanyola. És el sentit comú. I que entenguin el que la Fundació Konrad Adenauer acaba de dir, i és que a través de la justícia i de la policia això no es resol, que cal política. Si no pot ser un referèndum acordat amb l'Estat, farem un referèndum acordat amb el Parlament de Catalunya. Okay, so what kind of sign from Madrid would make you maybe put on hold for now this referendum? Si Madrid accepta parlar d'això, encara que sigui per, en fi, no sé exactament què, però almenys per parlar de que existeix un problema amb Catalunya i Espanya. Reconèixer el problema, començar a parlar, crec que això donaria un senyal positiu també al poble de Catalunya, al poble d'Espanya i al món. Would this referendum be in May or in September? Home, al maig segur que no. Al maig segur que no. Jo vaig dir que com a molt tard seria a final de setembre. How do you think the Spanish government will react if you go ahead with this referendum? Aquesta pregunta jo no la puc respondre, la ha de respondre l'estat espanyol. Ell ha dit, jo crec d'una manera molt frívola, que no li importaria aplicar l'article 155. Ara hem llegit fins i tot que pot aplicar l'article 116, que és el que diu que pot declarar l'estat de setge, d'alarma i d'emergència. Ho ha dit, que pot fins i tot precintar els col·legis electorals. Em preocupa aquesta aproximació tan normal de la política espanyola a situacions excepcionals, com de, en fi, d'una certa tensió innecessària. Tot és possible, però l'única reacció que crec que seria decisiva és el diàleg. Aquesta seria més efectiva que qualsevol amenaça. O sigui, les amenaces del 155, de l'estat d'emergència, d'excepció, de setge, les amenaces a portar els tribunals, els polítics, perquè no fer cas a l'acord constitucional, això, cregui'm, no és tan poderós com el diàleg. At the moment we're facing these two quite hard positions on both sides. On one side, you either want negotiations or we're going ahead with the independence, you're saying. On the other hand, the Spanish government is not compromising too much at the moment. Do you think that this could escalate in a dangerous way? Do you think that the Spanish government could use force, military force, no, or police force, even if you go with the vote? No. També li vull ser honest amb això. Jo no crec en absolut que l'estat espanyol es plantegi l'utilització de l'exèrcit ni de la força física.
és inviable des de tots els punts de vista, perquè en el moment que utilitzés la força física, ha perdut aquesta situació. No. Abans li he dit, no hi ha res més poderós en aquesta situació que el diàleg. És el més poderós. I això és la democràcia. És un conflicte democràtic. Let's look at Catalonia. About a year ago or so, polls showed that 47% of people supported this move for independence. A recent poll now shows that 46.3% of people are against it. What happened there? A veure, les enquestes van canviant. Van canviant. Sovint es barregen conceptes com estat independent dintre de l'estat espanyol, estat independent plenament sobirà. No hi ha una enquesta que permeti deduir exactament quin suport té la independència per poder prendre decisions polítiques. L'única enquesta possible és un referèndum. I cregui'm, totes les enquestes diuen una cosa en la que coincideixen, que entre el 70 i el 80% dels catalans vol un referèndum. Claríssim. But we spoke to a lot of people and yes, everybody wants a referendum, but they said it's because they want to be given the right to decide for themselves. Now, when you ask the second question, the follow-up, well, do you want an independent state? Not everyone said yes. Pues clar, no és unanimitat. No tothom diu sí. De fet, el precedent, la consulta del 9 de novembre del 2014, una consulta en la que van participar 2.400.000 persones aproximadament. Which is not very high turnout. Era una consulta no oficial, no vinculant, anul·lada pel Tribunal Constitucional i per la qual el president de la Generalitat d'abans acaba de ser condemnat a 2 anys d'inhabilitació. Hi van participar 2.400.000 persones. Doncs d'aquestes, pràcticament 400.000, 300 i pico mil, no van votar a favor de la independència. Van sortir a votar en contra, o en el format sí un estat però no independent, o directament no l'independència. Què vol dir? Que hi ha també una part del no democràtic a Catalunya mobilitzat. Vostè creu que amb un referèndum oficial, amb una única resposta, un sí o no, i que serà vinculant, no hi haurà més mobilització? Segur que sí. Okay, let's talk practicalities of this new state. Will you have your own passport? És evident. Un estat ha de tenir les eines d'estat. Però aquesta és la part anecdòtica. Si vostè em pregunta, l'estat català es crea per poder tenir passaport? Diré, no. Per mi el meu passaport és l'europeu. No és un tema de passaports, de fronteres, de banderes i d'exèrcits. No és això. És un tema si amb els recursos i les capacitats que té Catalunya de poder ser amo, sobirà, d'aquests recursos i d'aquestes capacitats per fer polítiques que afavoreixin les persones. You say that it's a European matter, but there is the very big risk of not being part of the European Union, at least at the beginning. No hi ha cap risc. Nosaltres, els 7,5 milions de catalans, l'endemà de la independència, continuarem sent 7,5 milions de ciutadans europeus, amb el nostre passaport de ciutadania europea. Això no canviarà i ho ha reconegut Espanya. L'única manera que tindríem, fixi's si és complicat, que els catalans no fóssim ciutadans europeus, és que Espanya reconegués la independència de Catalunya i no volgués acordar amb nosaltres un tractat de doble nacionalitat. No, but the EU Charter says very clearly that you cannot sort of break away. Scotland is in the same position. Scotland will have to go through all the criteria if it breaks away from the UK. Veurem. Primera cosa important, Europa no ha adoptat una posició oficial. No ha adoptat i ella ha volgut ser clara al respecte. Han sortit portaveus, han sortit diferents representants dient que, en fi, que segurament hauríem de fer no sé quina cua. Però també han dit que la Comissió Europea no s'ha posicionat. I què estan dient ara? Jo ho he sentit del mateix Verhofstadt.
Escòcia no tindrà cap problema per continuar sent membre d'Europa si es declara independent. Aleshores, allò que val per Escòcia... That's not what the European Union said lately. It said that Scotland will have to make a new bid. Depèn de a qui escolta i en quin moment escolta, perquè la tendència en aquests moments a Europa és la d'aplanar el camí perquè Escòcia continuï formant part de la Unió Europea, perquè quin sentit tindria que Escòcia es declarés independent a causa del Brexit, que demana sortir de la Unió Europea i que Europa no tingués interès en que Escòcia formés part del seu club? Això és en contra de la lògica històrica d'Europa. El cas d'escocès ens interessa molt, perquè Europa està canviant la posició, clarament, molt clarament. I allò que val per Escòcia val per Catalunya. Ningú li podrà negar en un català la seva ciutadania europea. Hi ha un altre element, també. De sempre, Catalunya ha estat una regió contribuent positiva a la Unió Europea. És positiva. No és deficitària. Catalunya és una regió que representa el 2% del PIB europeu. Dinàmica, que ha crescut més d'un 3,5% l'últim any. Que creixen les exportacions, la inversió estrangera. Sincerament, Europa és un projecte en què és indiferent als populismes que hi ha en alguns estats i, en canvi, no té cap interès a que una realitat com Catalunya pugui contribuir al progrés europeu. Això no va en la lògica europea. Yeah, but Mr. President, for you to be part of the EU as an independent state, you need the unanimous approval by all state members. Now, for different reasons, in other European countries, you have populist movements who are also calling for autonomy, independence. Maybe they don't have the same historical background, but it's happening. So you will have many European states who would be against you joining the EU for the simple reason that they are afraid of this Europe breaking away. It is a very dangerous time at the moment, not only for the European Union, but for Europe in general as we know it now. The post-Second World War Europe is in transformation. Sí, de fet, pensi de tota manera que els populismes en aquests moments els estan apadrinant estats, no nacions sense estat. El populisme que pot amenaçar Holanda o França, Itàlia, no és un populisme que pretengui precisament dividir Holanda o França. Don't you think you will have states, governments that would be reluctant to recognize you, to accept you because of that, because of the fear that Europe could break apart a little bit? Jo crec que la reacció, la resistència dels estats no és tan... és més prosaica. És la comoditat de que les coses continuïn com sempre els han vist. I Europa és una realitat, diguem, política, si es pot dir així, lenta, que assimila malament els canvis que venen del món, reacciona tard, no és present en cap conflicte. Però, en canvi, és també un fabulós escenari de realpolitik. I és capaç d'amenaçar Eslovènia abans que es declari independent, de que no la reconeixerà mai, i al cap d'uns mesos reconeix Eslovènia, que avui forma part de la Unió Europea. On the other side, Kosovo is still having a hard time. Kosovo has been more than nearly a decade now, and it's not recognized. No és reconegut perquè hi ha algun país de la Unió Europea, com Espanya, que encara no l'ha reconegut. And beyond Europe, there's international community, there's the UN. Are you pretty confident that you would be represented at the UN? A veure, nosaltres volem ser molt realistes. Nosaltres no farem un pas abans que un altre. Nosaltres no estem demanant ni fent cap estratègia de reconeixement internacional, ni estem especulant sobre què passarà, què no passarà. Estem en la fase no del reconeixement, sinó del coneixement. Volem que el món conegui què està passant a Catalunya. Per què? Que ens faci preguntes. Preguntes a vegades incòmodes, que puguem respondre. I si fem les coses bé, i el món té el coneixement, i cregui'm,
hi ha interès en el món per conèixer el que està passant a Catalunya, quan el poble de Catalunya, si pren la decisió de ser un estat independent, es constitueixi en estat independent, aleshores trucarem a la porta pel reconeixement. I estem convençuts, com ha passat en tota la història precedent, en la majoria dels casos, que això, si hi ha una voluntat clara, un missatge clar i una voluntat decidida, el reconeixement arriba. Okay, so you're fairly confident that you will be part of the EU, or you will remain in the EU, you will still be part of the Eurozone, right? Okay. Did you actually get those assurances maybe behind closed doors from European leaders? Did you have that conversation with leaders, not with the parliament? Jo, evidentment, no faré cap revelació de si tinc contactes, no tinc contactes, si tinc l'acord, no tinc l'acord. No estem en aquesta fase. Crec que puc dir amb rotunditat que tots els governs europeus tenen un bon coneixement del que passa a Catalunya. But did you at least get from some European leaders an indication that this is something you shouldn't worry about? Jo no he demanat veure'm amb cap líder europeu, de moment. No ho he demanat. Per tant, si no ho he demanat, no es pot haver produït cap... Now, do you have preparations, for example, for border control, for all of this? I mean, are you guys preparing for that or not yet? Seríem uns irresponsables si diguéssim que volem fer un estat independent, que volem fer la consulta aquest any i no ens estiguéssim preparant per aplicar els resultats d'un sí. Estem preparats per aplicar els resultats del no, hem d'estar preparats per aplicar els resultats del sí. Okay. What if the no vote wins? És una decisió democràtica, és la majoria del poble català que haurà decidit que Catalunya no sigui un estat independent. Jo automàticament he de dissoldre el Parlament i convocar eleccions al Parlament de Catalunya perquè una nova majoria política gestioni i apliqui amb el respecte absolut aquest resultat. Cap dubte, si guanya el no, és no. No hi haurà cap tipus de... And will you keep your position? No, jo no. Jo dimitiré l'endemà. I, a més, crec que s'ha de dissoldre el Parlament i que ha d'haver-hi eleccions. La majoria actual, que és una majoria independentista, el govern que jo presideixo és un govern independentista, amb un resultat del poble de Catalunya que diu que no vol ser independent, acabat. No té sentit. Will you take it as a personal defeat? No. No, per què? Jo poder preguntar al poble de Catalunya i que voti en referèndum amb llibertat és una victòria. L'objectiu, en el fons, jo sóc independentista de sempre, però per mi és més important el dret a decidir, que la gent pugui votar. Jo vull viure en un país on els del sí i els del no puguem resoldre les nostres diferències votant. Això és el que em fa feliç. I jo hauré fet tot el possible per un referèndum. Jo, com a president, hauré de ser neutral en el sí i en el no. Però, òbviament, si surt el no, no és el resultat que jo voldria personalment, però és un resultat de país. I me'l sentiré meu, el resultat. I jo, com a demòcrata, a part que hauré de dimitir, hauré de convocar unes eleccions perquè una nova majoria que respongui a la voluntat del poble de Catalunya gestioni aquest resultat. És una victòria de la democràcia i estaré molt feliç de viure a Catalunya. This is not the first time there's a drive for Catalan independence. So why would it succeed this time? What's the difference? En realitat, crec que podem situar el moment de l'arrencada en la sentència del Tribunal Constitucional de l'any 2010 contra l'Estatut de Catalunya. Allò va ser l'últim intent de molta gent que no és independentista per entendre's millor amb Espanya, dintre d'Espanya. I la resposta que va rebre del Tribunal Constitucional va ser enormement ofensiva en coses íntimes. No hi ha dret, vam dir. Prou. Enough is enough. I fins aquí hem arribat. So it's a matter of national pride. No és nacional, no, és dignitat. No té res a veure amb el... Sí, hi ha molta gent que se sent, i que és espanyola, jo tinc amics que se senten espanyols i que se senten maltractats per l'estat espanyol. És que Catalunya no planteja un estat identitari. Espanya és un estat identitari. Espanya, per ser espanyol, has de renunciar a ser català.
And Mr. President, my last question might be the most important for many of our viewers. Aye. If you become an independent state, what will happen to the football team Barcelona? Barcelona és un club que estic convençut que moltíssimes lligues del món se'l disputarien. Crec que seria un error que la Lliga Espanyola considerés que el club no ha de jugar a la competició. I el Barça no deixarà de ser el millor equip del món, amb el millor jugador del món. El Barça, com diem a Catalunya, és més que un club. Okay. President Puigdemont, thank you for talking to Al Jazeera.